La indústria 4.0 implica la promesa d'una nova revolució que combina tècniques avançades de producció i operacions amb tecnologies intel·ligents que s'integren en les organitzacions, les persones i els actius. Aquesta revolució està marcada per l'aparició de noves tecnologies com la robòtica, l'analítica, la intel·ligència artificial, les tecnologies cognitives o la nanotecnologia. Seguint amb el projecte Experiències innovadores als polígons de la Garrotxa, l'Ajuntament de la Vall d'en Bas i Dinàmic van organitzar la segona sessió participativa entre empreses dels polígons i àrees industrials del municipi. La ponència, anomenada Indústria 4.0, Tecnologia i Robòtica. Què és? Com pot millorar la productivitat? Va comptar amb la participació de Carles Soler, consultor i director de Cassiopea, per parlar sobre la Indústria 4.0 i la seva implementació a petita escala en les empreses industrials. La primera de les xerrades, que també es va realitzar a Can Trona, va tractar sobre l'economia circular amb la ponència de Sílvia Solanelles, directora de la Unió de Polígons Industrials de Catalunya. Totes dues ponències tenien com a punt en comú acostar punts de vista entre empreses, compartir problemes, reptes i solucions, tot plegat amb l'objectiu de construir una base per a futures organitzacions associatives, grups de treball i fòrums empresarials.